Aquesta setmana a Bloc TDI t'acostem al millor del cinema que es va poder veure al passat Festival de Cinema de Sant Sebastià. La majoria d'aquestes pel·lícules s'estrenaran d'aquí molt poc a les nostres pantalles, així que tens una oportunitat d'or per estar al dia del cinema que ve. I comencem per les pel·lícules guardonades. El quart llargmetratge de la directora turca Yesim Ustaoglu va rebre el premi més important del Festival de Cinema de Sant Sebastià. Una conxa d'or a la millor pel·lícula que va sorprendre a tothom, ja que, si bé la pel·lícula havia agradat, no es trobava dins les quinieles de les preferides. La Caixa de Pandora també va rebre la conxa de plata ex aequo a la millor actriu per la francesa Cilla Chelton. Una actriu de 90 anys que es va convertir en l'àvia del festival i que va enamorar amb la seva actuació de malalta d'Alzheimer. A la Caixa de Pandora, tres germans d'Estambul, propers als 40 anys, reben una trucada que els avisa que la seva mare, ja gran, ha desaparegut del seu domicili proper a la costa occidental del Mar Negre, a Turquia. Els tres han de viatjar fins allí per trobar la seva mare, deixant de banda les seves diferències, que a poc van sortint a la llum. Durant el viatge per buscar la seva mare, s'adonen del poc que es coneixen i aprenen a reflexionar sobre els seus propis defectes. La Caixa de Pandora, a l'obrir-se, destapa el conformisme, la hipocresia i la falta de comunicació d'una classe mitjana que ha perdut els seus ideals i que, segons la directora, és un reflex de l'individu modern. Ne eşeksin sen be, neredesin? Mehmet neredesin ya? Yak ne farkar yaram? Yak dolar, moşişes! El premi especial del jurat va caure a mans de Tulek Horst, de l'iraní Samira Makhmalbaf. Samira Makhmalbaf és filla del conegut cineasta iraní Mohsen Makhmalbaf i germana de la Hana Makhmalbaf, que l'any passat va guanyar el mateix premi al Festival de Sant Sebastià per la pel·lícula Buda va explotar de vergonya. Bala, Mohsen, m'ha de? No m'ha de jo. Bir iki oğlum. A Tulek Horst s'explica la història d'un jove camperol que troba feina per fer de cavall per un nen que es va quedar sense cames per culpa d'una mina. El camperol ha de dur a l'esquena el nen fins a l'escola, fa carreres amb els burros dels altres nens i banya el nen i juga amb ell. Però el nen vol un cavall de debò. Samira Makhmalbaf explica que la pel·lícula parla de la metamorfosi de l'home en animal, en una època en la qual les relacions humanes es basen, segons ella, en l'abús i en el consum. Segons Samira, com a persones ens dediquem a consumir els altres i, si no ens serveixen, els canviem fins a aconseguir el producte que busquem. L'obra de Michael Winterbottom ha estat premiada diverses vegades al Festival de Cinema de Sant Sebastià. Ha participat a la secció oficial tres vegades i va ser objecte d'una retrospectiva l'any 2003. En aquesta edició, el director britànic ha apostat per Gènova, una història sobre la família que li ha valgut la conxa de plata al millor director. So, who's going to defend Italy's honor? I think the article is right. Most people behave in a crazy way. People all want to do exactly the same thing at exactly the same time. That is a very Italian thing. Italians are conformists. Yes. Yeah. No, I don't agree. No. We are here, not on the beach. We are the proof. And what's wrong with going to the beach? Nothing. We are all going there after. A la pel·lícula, la ciutat italiana de Gènova serveix d'escenari a Joe i a les seves dues filles per començar una nova vida després de la mort de la seva mare.
Mentre la Kelly explora el costat fosc de la ciutat, la Mary veu el fantasma de la seva mare vagant pels carrers. Winterbottom va comptat per la producció amb Colin Firth i Catherine Keener. Potser recordes el director per pel·lícules com 24 Hour Party People o la recent Un cor invencible. Not crossing out. Don't worry, there's no black eyes. That's Canada. That's Mohawk land. The res is on both sides of the river. What about the border patrol? There's no border. Still not crossing that. Don't worry. Frozen River es va presentar al Festival de Cinema de Sant Sebastià amb el Premi Especial del Jurat de Sundance sota el braç. Amb aquests credencials tenia gairebé assegurat un premi. Finalment, es va endur la Conxa de Plata ex aequo a la millor actriu per Melissa Leo i el Premi Otra Mirada de Televisió Espanyola. This is so fucking stupid. Frozen River és el primer llargmetratge de la directora nord-americana Courtney Hahn, que explica la història d'una dona abandonada i arruïnada pel seu marit que es veu obligada a passar immigrants de forma il·legal per poder seguir endavant. No tengo ninguna clase de ira, pero déjame acotar algo, porque hay cosas que dichas de una manera pueden parecer una cosa dicha por un extraño a la pareja, no es un extraño, quiero decir. ¿Por qué no espera? Marta, o sea, son las reglas Marta, del grupo. Marta. El Nido Vacío, com Genova, explora també l'univers familiar, en aquest cas d'un matrimoni que ha d'afrontar que els seus fills ja són grans i marxen de casa. La pel·lícula, dirigida per Daniel Burman, va rebre la Conxa de Plata al millor actor pel paper d'Òscar Martínez i el Premi del Jurat a la millor fotografia, a càrrec d'Hugo Colás. En el repartiment destaca també el paper de Cecilia Roth. Pero eran grandes ellas. Pensar o recordar el pasado produce los mismos efectos. Marta, ¿a vos todo esto te parece real? ¿Te parece verdad? El premi del jurat al millor guió, per la seva banda, va recaure en una disbaratada producció francesa titulada Louis Michel. Benoît Delafin i Gustave Kerben, directors i guionistes de Louis Michel, volien realitzar una comèdia negra amb protagonistes radicals però entranyables. Així van imaginar les treballadores d'una fàbrica que d'un dia per l'altre descobreixen que la fàbrica on treballaven ha desaparegut. La direcció ha fugit còmplice d'una relocalització express.